un atracament que va, això serà un carreron, com sempre. Quina gràcia, quina il·lusió que fa a veure'ls tots aquí preparats, preparades. Bé, hem de fer nosaltres, no, l'heu de fer vosaltres. Us heu de posar a l'altre costat de la cinta perquè és direcció baixada. 3, 1, sortida! Comença la vida solidària, de bon moment, però podem veure l'esclau, patina, de debò. I ara tenim els atletes per capçalar aquesta primera sortida oficial, sortida a... sortida! Gràcies, Toni, quin regal. Ara mitja volta i cul, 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 cul. Ara sereu campions. Guaita, sí. Guaita. Que xulo. El Martí, que no s'ho pot perdre, Martí.